L'operació Passarel·la investiga si la legislatura passada es varen malversar doblers de promoció turística amb factures, contractes i convenis irregulars a través de l'IVATUR. Fins ara s'han realitzat diferents escorcolls a Valldemossa, Son Cervera, Santa Maria, Palma i fins i tot a Madrid. Alguns encara estan en marxa. El fiscal anticorrupció, Miguel Ángel Subirán, ha estat l'encarregat d'organitzar els escorcolls que s'han realitzat a Mallorca en el marc de l'operació Passarel·la, que de moment no ha duit cap detingut a les dependències de la Policia Nacional. Per aquestes escales no pujarà avui cap persona detinguda relacionada amb l'operació Passarel·la. Així ho ha assegurat el fiscal anticorrupció, Miguel Ángel Subirán. Això sí, no es descarten detencions en el marc de l'operació al llarg d'aquesta setmana. El que sí que hi ha fins ara és molta informació en propietat dels agents arran de les diferents intervencions que s'han realitzat arreu de Mallorca. Aquestes imatges són del que s'ha requisat a la Fundació Illes Balears, dirigida fins al 2007 per Pau Collado, imputat també a la trama Gürtel. S'especula que aquesta presumpta xarxa de corrupció relacionada amb el Partit Popular podria tenir connexions amb l'operació Passarel·la. De fet, durant la passada legislatura, la Fundació Illes Balears va comercialitzar la targeta verda, el seu producte més conegut, amb l'agència publicitària madrilenya Overmarketing, també vinculada al cas Gürtel. Al primer pis d'aquest edifici de Palma hi ha la seu del Grupo Clave, una de les agències de publicitat més importants de Balears. Durant 3 hores, la policia judicial n'ha escorcollat les oficines a la recerca de documents i factures que acreditin les seves sospites. És a dir, que Clave va ser una de les empreses beneficiàries de contractes irregulars amb IVATUR la passada legislatura. Els màxims accionistes de l'agència han estat presents durant la visita dels agents. A través d'un comunicat s'han mostrat tranquils davant les investigacions judicials i han assegurat que han aportat tota la informació sol·licitada. Entre 2003 i 2007, Grupo Clave va realitzar un gran nombre de campanyes de promoció turística pel govern. En l'actual legislatura també ha participat en el making-of d'aquest anunci de Balears, protagonitzat per Rafael Nadal. Els escorcolls s'han estès a la Moderna Producciones, situada al polígon de Son Lleut de Santa Maria, però amb seu al mateix carrer i número que el Grupo Clave. La Moderna es va encarregar, entre d'altres, dels actes de promoció de Balears en diferents fires nacionals i internacionals quan Joan Flaquer era conseller de Turisme. Per altra banda, la policia judicial també ha recollit documentació sobre activitats del Grupo Clave a Llucmajor. A Son Cervera, el Pula Golf ha acabat l'escorcoll fa uns minuts, a les 7:30 de l'hora baixa. Ha estat el lloc que més interès ha suscitat a la comissió judicial. Havien arribat a les 10:30 del dematí. Les investigacions se centren en possibles irregularitats en un conveni signat per l'IVATUR entre els anys 2003 i 2007 per patrocinar el Mallorca Clàssic, un torneig internacional de golf. L'executiu de Jaume Matas pagava 4.700.000 euros anuals a les empreses organitzadores, el Real Pula Golf i el Match Golf Consulting, amb seu a Madrid, que també ha estat escorcollada avui. Miquel Àngel Bonet, imputat en el cas IVATUR, va apuntar la seva declaració cap al torneig del Pula Golf. La sindicatura de comptes també havia advertit que el conveni no estava prou justificat. El que aleshores era conseller de Turisme, Joan Flaquer, sempre ha defensat l'interès promocional d'aquest esdeveniment. En l'actual legislatura, l'exconseller Francesc Buïls va rescindir el conveni al·legant que era nul i que requeria un 20% del pressupost de promoció turística de Balears. A Madrid, des d'on es coordina l'operació, hi ha el fiscal Pedro Orrach. Allà s'ha escorcollat l'empresa de publicitat Overmarketing, que fins fa poc tenia una delegació en aquest edifici de Palma i que va dissenyar la campanya electoral del 2007 al Partit Popular. La mateixa empresa que el director de la Fundació Balear Sostenible, Pau Collado, va contractar per crear la targeta verda. També s'ha escorcollat a Madrid, ho dèiem abans, l'empresa Match Golf, una de les dues organitzadores del torneig de golf Mallorca Clàssic que se celebra a Pula. L'empresa va facturar fins a 17 milions d'euros al govern de les Illes. L'operació Passarel·la neix arran d'una peça separada del denominat cas IVATUR, que va esclatar fa poc més d'un any. Recordem ara els fets que emmarquen aquest nou cas.
El cas Ivatur va esclatar el febrer de 2009 amb la detenció de Miguel Ángel Bonet. Bonet, exassessor jurídic de l'Institut Balear de Turisme, havia estafat a la institució 85.000 euros amb documents falsos. En declarar davant el jutge, va dir que a Ivatur hi havia una trama per afavorir membres i amics del Partit Popular i que els màxims responsables de la Conselleria de Turisme ho sabien. Es tractaria de desviar doblers públics a través de factures i subvencions no justificades. Joan Flaquer, conseller de Turisme a la passada legislatura, va negar tot d'una tenir-ne coneixement. El cas Ivatur està sota secret de sumari, però ha transcendit que s'ha investigat el contracte de patrocini entre el darrer govern Matas i els organitzadors del torneig de golf Mallorca Clàssic. Un conveni de 4 milions d'euros per 4 anys que el síndic de comptes considera que no està prou justificat. També s'ha investigat el patrimoni del Mundial de Ciclisme en Pista que va inaugurar el Palma Arena i el del projecte Lluna de Mel, de promoció turística a la Xina, impulsat per l'exconseller Cardona i l'exgerent del CDIP, Antoni Ordines. Segons l'imputat en el cas Escala, Felip Ferrer, s'hi varen malversar doblers públics amb el vistiplau de responsables de la Conselleria de Turisme durant la passada legislatura. El president regional del Partit Popular, José Ramón Bauzá, respecta l'acció de la justícia i recorden que estan aplicant un codi estricte amb els militants que s'han vist afectats per casos de corrupció. Més contundent ha estat el diputat popular al Congrés, Carlos Floriano, que relaciona aquesta operació amb la visita que va fer el ministre de l'Interior dissabte a Palma. Nosaltres respectem, com sempre, tot tipus d'actuació judicial, a disposició absoluta de la justícia, i nosaltres hem marcat molt definides protocols d'actuació del nostre partit, amb la qual crec que precisament a nosaltres no se pot demanar què és el que pensam, perquè actuam en fets i d'una manera coherent. Cada vez que aparece el señor Rubalcaba por algún sitio, aparece alguna detención. No será casualidad, o sí. I més reaccions polítiques. El president del govern, Francesc Antic, ha demanat disculpes als ciutadans. Mentrestant, la presidenta del Consell, Francina Armengol, remarca que l'important és donar explicacions pel que fa a la gestió dels doblers públics. És l'única valoració que puc fer en aquests moments. Tota la feina que s'està fent està a baix del decret de sumari, per tant, crec que el que toca en aquests moments és la màxima prudència i demanar disculpes a la ciutadania per aquest tipus de coses. Que la justícia actuï, el que jo sempre he dit, de suport absolut de l'administració pública, en què s'aclaresqui tot allò que s'hagi d'aclarir, perquè crec que és necessari que no hi hagi cap dubte sobre la gestió dels doblers públics. Des d'Unió Mallorquina demanen cautela davant aquest nou cas i des del bloc volen que es depurin responsabilitats. No tenim informació i l'únic que podem fer és respectar l'actuació de la justícia que investigui i aclareixi tots els fets que hagi d'investigar i aclarir. Nosaltres el que demanem és que s'arribi a l'enfront, que hi hagi les responsabilitats polítiques que calguin i que, evidentment, hi hagi un propòsit, més en aquests moments d'una crisi que afecta i que s'assetja tanta de gent, que això no tornarà a passar.